principal motivació per venir a l'Hospitalet del Esport és la primera oportunitat que em donen a la meva carrera esportiva de poder jugar a segona divisió A, sobretot a un gran club, que m'han parlat molt bé, tinc molt bones referències tant de jugadors com de l'entrenador Xavi. Dels jugadors, sobretot, que és amb qui compartiré pista, doncs he jugat amb dos d'ells, que són Pau López i Àlex Verdejo, i després els altres jugadors de l'equip, sempre que he jugat contra l'Hospitalet he jugat contra ells, tinc molt bones referències d'exjugadors d'aquí i d'extècnics, i simplement molt il·lusionat per arribar el dia 19 i poder jugar amb tots ells. L'Hospitalet del Esport és un equip que ha d'estar perfectament a la segona divisió, és on s'ho mereix, i la meva experiència pròpia en aquesta categoria és nul·la, no he jugat mai, i llavors simplement el meu objectiu d'aquest any és aprendre moltíssim, poder jugar minuts, obtenir experiència jugant a camps com per exemple del Pozo de Múrcia B, on és de veritat on es juga a futbol sala. I llavors simplement és això, moltes ganes d'aprendre i jugar a futbol sala. És un jugador que el podem seguint des de la seva etapa que estava al Premià. Teníem diferents informes de tècnics que han estat aquí a la casa, de tècnics que jo conec, les referències eren molt bones. Aquest any que ens hem enfrontat amb Marfil, jo crec que ha fet 2 bons partits contra nosaltres i els diferents partits que he anat a veure jo crec que ha fet un salt qualitatiu. I una mica el que esperem d'ell de cara a la temporada vinent és que sigui un jugador d'equip, un jugador que ens aporti intensitat defensiva, que ens aporti molta pressió, sobretot a primera línia, i ofensivament molt sacrifici d'atac, arribades a segon pal, desmarcs en profunditat i donar-li intensitat en el joc de l'equip.